tant, moltíssimes gràcies als angelets de la Terra, els del segle XVII, els del segle XXI. Moltíssimes gràcies també als... Moltíssimes gràcies també als meris, als alcaldes, al vicepresident del departament, moltíssimes gràcies a tota la solidaritat política, cultural, cívica de la gent de la Catalunya Nord. I també, com heu comprovat, pel fet d'estar a la Unió Europea, doncs nosaltres hem pogut creuar la frontera tranquil·lament, però també una cosa que estem veient dia rere dia, en aquest cas els que vivim el tema de l'exili i comprovem també cada dia que passa, és que la democràcia i la justícia espanyola no pot creuar les Corberes, no pot creuar els Pirineus. La justícia i la democràcia espanyola no són homologables a Europa, perquè no és un estat de dret democràtic. I això és una cosa que tota Europa ha de saber, i per això tots nosaltres estem en aquesta situació. I per això, els propers dies, gent per cançons, per fer cançons, entrarà a presó. I això és el mateix paquet de vulneració de llibertats, de drets civils que està passant a l'estat espanyol. Nosaltres per les nostres idees, uns altres per les nostres idees, però al cap i la fi per vulneració dels drets de llibertat d'expressió, d'opinió i llibertat d'acció política. Per tant, gràcies infinites i eternes, moltíssimes gràcies per fer present els angelets de la Terra a través de la música amb el llaç groc, perquè tots nosaltres ho fem, lògicament no venim a fer llàstima ni pena, sinó que venim a reivindicar, i fer-ho a través de concerts és una manera fantàstica de fer-ho. Moltes gràcies.